Els comerciants de les paradetes del mercat de Sóller necessiten arribar fins a Palma ben prest per comprar el gènere que després venen al mercat. A partir de dilluns, però, hauran de fer el recorregut per la carretera del Coll o bé esperar que obri el peatge del túnel a les 7 del dematí. Ens haurem d'aixecar com una hora més prest i els gastos ens pugen molt. 5 dies cada setmana. Así que, y listo. Y hay, bueno, muchísima gente que trabaja en Palma. Toda esta gente, pues se tendrán también que levantar antes. A lo mejor no tancar ni tan presa a les 9, i a lo mejor menos hores, i a lo mejor si aguanta fent més temps, pues en més temps, però bé. L'inconvenient de la carretera del Coll és que es necessita més temps per travessar la serra d'Alfàbia i la carretera és més complicada. El Coll no té cap inconvenient, el que passa és que si tot el trànsit serà anar per el Coll, n'hi haurà d'inconvenient. Jo som el primer que molt de pi per passejar hi vaig, però quan no tenc feina. Quan tenc feina, passa trecera. El túnel romandrà tancat de les 9 del vespre fins a les 7 del dematí, de dilluns a divendres, i no només afectarà els comerciants, sinó també a tota la gent que treballa fora del poble i que transita pel túnel durant la nit. A la zona del port, els propietaris dels restaurants creuen que de moment el tancament no provocarà problemes als clients, però si es perllonguen les obres, podria afectar el començament de la temporada turística.